Encara no són 11 i el sol ja pica. Que què serà quan siguen 12 en ser migdia, diu una cançó popular. I és que en aquests 876 dies de pandèmia i 161 d'invasió injustificada d'Ucraïna, així com el tercer de maniobres de la Xina continental per atemorir Taiwan, bé que ho notem. Sí, el canvi climàtic ja està així. I ens hem d'espavilar a resetejar la nostra societat tan donada a festes, festivitats i celebracions en què disparem amb pólvora de rei a tota hora. Clar que hem de restringir els horaris d'il·luminació artificial, però no sols a les botigues i als edificis públics, també a l'enllumenat general i als projectes d'urbanització que romanen encesos com si estiguérem a Islàndia en temps d'hivern. Hem de fer això i altres moltes coses més perquè el planeta s'estabilitzi al nostre favor.